Fa 3 anys s'inaugurava a Granollers un dels 2 punts de recàrrega per vehicles elèctrics que hi ha a la ciutat. Ara l'Ajuntament vol donar un impuls a aquest tipus de vehicles i aquest dimarts aprovarà el Pla Estratègic de Mobilitat Elèctrica. Una de les mesures que es contemplen és precisament augmentar fins a 24 els punts de càrrega, que seran gratuïts fins a l'any 2020. La mobilitat neta és un gran repte, no només de la ciutat de Granollers, sinó del conjunt d'ajuntaments de Catalunya, d'Espanya, d'Europa, dels governs, perquè està associat a la qualitat de l'aire i als problemes que aquesta manca de qualitat pot acabar provocant, problemes de salut i de competitivitat econòmica. El pla també contempla diverses bonificacions per als propietaris de cotxes elèctrics i ecològics, que aniran del 50 al 100% del cost de l'impost de vehicles de tracció mecànica i també de la zona blava. A més, el consistori subvencionarà particulars fins a 750 euros per la instal·lació i 500 euros per l'adquisició de l'equip de recàrrega. I pel que fa a empreses i aparcaments comunitaris, l'ajuda serà de fins al 30% del cost total de la instal·lació i un màxim de 1.000 euros. Els municipis som motor essencial a l'hora de la lluita contra el canvi climàtic, i ho hem anat palesant d'una manera periòdica amb diferents acords, i avui posem sobre la taula un altre element que evidencia aquesta voluntat de Granollers, jo diria que del municipalisme, de ser punta de llança en una situació prou evident. Una altra pota del pla és la renovació de la flota municipal, on el nombre de vehicles elèctrics anirà augmentant. També s'estudia la incorporació d'una nova línia d'autobús amb un recorregut nord-sud que doni servei als barris de Granollers Centre, Lledoner i L'Hostal i que sigui feta per un minibús elèctric, molt més adaptat a transitar per la zona que els autobusos convencionals. Actualment, el padró de vehicles de Granollers especifica que n'hi ha 28.668. El consistori vol que en 3 anys es passi dels 18 elèctrics i endollables que hi ha a 400 i dels 93 híbrids a 800.